Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Tu saps que ets A, B, AB o 0 i que pot ser positiu o negatiu? Estic parlant dels grups de la sang. Avui, en aquest vídeo, explicarem què implica ser A o B, ser positiu o negatiu, i explicarem a qui pots donar sang i de qui pots rebre sang i explicarem per què. Abans de començar, però, recordeu que aquí baix teniu el botó de subscriure-us, que si us agrada el que faig o simplement em voleu donar suport, el podeu apretar, us podeu subscriure-us, que és gratis i a mi m'ajuda molt. Dit això, som-hi amb el vídeo! El primer que hem de saber és què és la sang. La sang és aquest líquid vermellós que corre per al nostre cos, on trobem els glòbuls vermells, o eritròcits, els glòbuls blancs, o leucòcits, les plaquetes i el plasma. Per aquest vídeo, però, ens centrarem sobretot amb els glòbuls vermells. Els glòbuls vermells són aquestes cèl·lules que es diferencien del resta de cèl·lules del nostre cos per dues característiques principals. La primera és que no tenen nucli, i la segona és la seva forma estranya, aquesta forma que es diu biconvexa, que és com si fossin un dònut, com si s'hagués fet malament el forat. L'objectiu d'aquestes cèl·lules és transportar oxigen, des dels nostres pulmons fins a qualsevol altra part del nostre cos. I estan en gran quantitat a la sang. Un ésser humà té de mitjana uns 5 milions de glòbuls vermells per cada microlitre de sang. És a dir, si d'un mil·lilitre en fem 1.000 parts, allà hi haurà uns 5 milions de glòbuls vermells. Moltíssims. Així, tu ets d'un grup o d'un altre en funció de l'antigen que presenten els teus glòbuls vermells a la seva superfície. És a dir, el glòbul vermell a la seva superfície presenta un antigen que vindria a ser, per exemple, una proteïna. Es diu antigen, però per fer-ho més fàcil en aquest vídeo direm que és A, triangle, o B, quadrat. Així, una persona del grup A, les seves cèl·lules tenen l'antigen A, l'antigen triangle a la superfície, i una persona del grup B, les seves cèl·lules presenten l'antigen B o l'antigen quadrat. A més, hi ha un factor que ho fa tot una mica més complicat. Si som del grup A o del grup B, el nostre cos genera anticossos contra l'antigen de l'altre grup. És a dir, si nosaltres som del grup A, el nostre cos genera antígens contra el B, és a dir, anticossos anti-B. I som del grup B, el nostre cos generarà anticossos anti-A. Així, ja fent una mica de spoiler del que explicaré després, no podem posar sang d'una persona de grup B al cos d'una persona de grup A, perquè com que el nostre cos genera anti-Bs, si posem aquestes cèl·lules a dintre el cos, el sistema immune el que dirà «Ep, jo això ho reconec com un tipus de cèl·lula que no m'agrada o algo que a mi no m'agrada», i ho mata. I llavors aquí és on tindrem problemes que es diuen de compatibilitat sanguínia. Així, les persones A tenen l'antigen A, les persones B tenen l'antigen B, les persones AB tenen els dos antígens a la seva superfície, i el seu cos té la particularitat que no genera anticossos contra cap dels dos antígens. Per altre costat, la gent que és 0, doncs les seves cèl·lules no tenen cap antigen a la seva superfície i el seu cos, però, genera els dos anticossos, tant l'anti-A com l'anti-B. Però encara hi ha una altra cosa que ho fa tot més complicat. Aquest és el factor RH, el factor de reixos. És a dir, si tu ets positiu o negatiu, ve donat en funció de si tens aquest factor o no. És a dir, si tu ets reixolon, seràs positiu, i si no ets reixolon, seràs negatiu. No, vale. Es diu reixos perquè la van descobrir en uns micos que es deien reixos, però que no tenen a veure amb ser xulos o no. Era una broma molt dolenta. Simplement, tu ets positiu si el teu cos genera la proteïna RH i ets negatiu si el teu cos no genera la proteïna RH. Així, anem a veure a qui podem donar sang i de qui podem rebre sang. El primer pas a saber és que, com he explicat abans, no podem posar cap cèl·lula que presenti un antigen a un cos que generi l'anticòs contra aquest antigen. És a dir, no podem posar cèl·lules del grup B en el cos d'una persona que sigui del grup A, perquè el nostre sistema immunitari detectarà que hi ha algun problema i matarà aquestes cèl·lules. El segon punt a tenir en compte quan volem fer una transfusió de sang és que no podem posar res en el cos d'un altre que aquest cos no generi. És a dir, si tu no generes la proteïna
i jo genero la proteïna, RH, no podrem posar la meva sang en el teu cos encara que els anticossos i els antígens encaixin. Vale, és tot bastant complicat. Anem a veure 3 exemples per acabar d'aclarir-ho. Posem, per exemple, que nosaltres som del grup A positiu, és a dir, generem l'antigen A i l'anticòs anti-B, o triangle i l'anticòs quadrat, i el nostre cos genera aquesta proteïna. Per començar, a qui li podrem donar sang? Doncs no podrem donar sang en els grups B, com ja hem comentat, per al problema dels anticossos. I l'altre grup que també té anticossos contra els nostres antígens és l'O. Veieu que té l'anticòs triangle, per tant aquí tampoc els hi podríem ficar la nostra sang. Per altre costat, nosaltres estem generant la proteïna. I com he comentat, nosaltres, si generem la proteïna, no podem posar aquesta proteïna en un cos que no la generi. Per tant, els 2 grups negatius també queden descartats. D'aquesta manera, si nosaltres som A positius, només podrem donar sang a la gent que també sigui A positiu o a la gent que sigui AB positiu. Segon exemple. Imaginem-nos ara que nosaltres som AB negatiu. Qui ens pot donar sang a nosaltres? Doncs a nosaltres, com que no generem anticossos, per aquest anticòs antigen ens podrà donar sang tothom. Què passa, però? Que nosaltres som del grup negatiu, per tant el nostre cos no genera aquesta proteïna. Com que no genera aquesta proteïna, a nosaltres no ens pot donar sang ningú que sí tingui aquesta proteïna. Per tant, tant A positiu, com B positiu, com AB positiu, com 0 positiu, no ens podrà donar sang a nosaltres i només ens podran donar sang a aquells grups que siguin negatius. Últim exemple. Imaginem que som del grup 0. Nosaltres, les nostres cèl·lules no tenen cap antigen, però generem els 2 anticossos. Així, com que tots els altres grups, les seves cèl·lules tenen antígens, no ens podrà donar sang ningú, ja que si posem cèl·lules amb un antigen a dintre del nostre cos, el nostre sistema immunitari detectarà aquest antigen, les atacarà i matarà aquestes cèl·lules. Per tant, la gent que és del grup 0 només podrà rebre sang de gent que també sigui del grup 0. Però el factor RH torna a ser una altra limitació. La gent que sigui 0 positiu podrà rebre sang tant del 0 positiu com del 0 negatiu. Però la gent que sigui 0 negatiu només podrà rebre sang de la gent que sigui 0 negatiu, ja que si posem la sang del 0 positiu amb aquesta proteïna, el nostre cos passarà el mateix, detectarà que hi ha alguna cosa que no funciona i atacarà aquestes cèl·lules. Aquí teniu un quadre, veieu que és una mica liat i que hi ha moltes lletres i moltes combinacions i per això us he ensenyat jo a fer aquestes deduccions lògiques sobre qui ens pot donar sang i de qui puc rebre sang. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu entès, ni que sigui una mica, què fa que vosaltres sigueu d'un grup o d'un altre i que també hàgiu entès una mica a qui podeu donar sang i de qui podeu rebre sang. Recordeu que em podeu seguir a les xarxes socials, recordeu que us podeu subscriure, que és gratis. Qualsevol cosa, a baix teniu els comentaris. Moltes gràcies i ens veiem al proper vídeo. Adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando.